Jo era ser neutre. El que té més any, el que és més jove en deu tenir 80. Mira, una bufanda blava. Creurem en conflicte? Senyora, volem passar, només volem passar. No esperin allà, passin a favor. No, no, hauríem de gravar això i passar-ho a la premsa, que no ens deixin passar. Per què? Portem dos mocadors. Aquest és el motiu per el qual no ens deixeu passar. Perquè portem mocadors.